i nosaltres no ho puguem lograr. I em va dir paraules textuals d'ells. Diu, és que hi ha trets entre trinxeres de l'unionisme, dels separatistes, no? O sigui, dels grups polítics que veritablement no s'entenen ni ells. O sigui, això no es pot acceptar. El poble de Catalunya ha de fer un esforç en demostrar als nostres polítics què és el que volem. En fi, per això aquest remolcador que se'n diu Catalunya haurà de deixar anar la marra d'aquest vaixell tan gran que se'n diu Espanya i mirar de formar el seu camí. És el meu desig. I continuarem amb un minut de silenci en commemoració de la guerra de 1714 al davant de Casanova i comencem. Visca Catalunya lliure. I són motius diferents, són moments diferents. El confinament ens ha provocat una sèrie de molèsties que mirem de solventar-les guardant tot el que convé, l'alcohol, la careta, la mascareta, tot. En fi, desitjo per tots el millor del món. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor president Rafael Vidal de l'Orfeó Català de Mèxic. Ara tinc el plaer de presentar-vos a la doctora Antònia Pissunyer i a la doctora Montserrat Galí, qui ens parlaran avui per commemorar l'11 de setembre del treball que les dones han fet com a ponts de cultura entre la de Mèxic i la cultura catalana. Si avui podem gaudir d'un moment de fraternitat, de germanor entre nosaltres, molt té a veure amb aquestes dones tan valuoses que han fet un treball molt important. La llibertat, com diu el Josep Pla, és un hàbit i aquest hàbit moltes vegades ens l'ensenyen les dones. Moltes gràcies i començarem. La manera de treballar serà la següent. Elles exposaran uns 20 minuts cada una d'elles el tema i després farem una ronda de preguntes i respostes. I amb el Germà després farem el tancament perquè ens enllaçarem amb Rap Ràdio per poder sentir el concert que la massa coral de l'Orfeó Català ens té preparats. Doncs, sense més preàmbuls, Montse, Tona, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i endavant. Montse, has d'obrir el teu micro, sisplau. Vale, doncs, no sé qui vulgui. Rafael, falta que les presentis, és veritat. El micrófono, ya está. Marce, ¿puedes abrirle el micrófono? Ya está. Ya, perfecte. Rafael, pots presentar a les nostres invitades? Sí. Tenim a Antònia Pissunyer Llorens, doctora en estudis mesoamericans, especialista en literatura maia, autora de diversos llibres i articles. No. No és aquest.
No és aquest? No. Home, És igual, deixo córrer. Deixo córrer. Molt bé, doncs. No, tampoc és el de la Montserrat, no. Tampoc és el meu. Doncs llavors ho tinc malament. Tens un homònim, perdó, però ha estat un lapsus, però sí has estat mestre de la universitat. En fi, i també tenim a Montserrat Galibo Adella, historiadora de l'art català a Mèxic, que estudia filosofia i lletres i història de l'art. Doctora catedràtica de la Universitat Escola Nacional d'Antropologia i Història, Universitat Autònoma de Puebla i expresidenta de la CAL. Doncs, benvingudes. Perdoneu perquè he tingut un lapsus, ¿vale? Una abraçada i benvingudes. Gràcies. Bueno, començo jo, oi? Sí. Bueno, primer, hola, bona tarda. És un gust estar aquí i poder compartir amb vosaltres aquesta commemoració de l'11 de setembre, recordant a les dones que varen ser ponts entre la cultura catalana i la mexicana. Si bé parlarem de les acadèmiques i de les artistes, que per la seva professió varen ser molt més palpables, no per això deixem de reconèixer, la Montserrat i jo, que totes les dones de l'exili varen ser ponts de comunicació entre la societat receptora i la nouvinguda per l'habilitat d'adaptació intrínseca a les dones. Penso aquí en la meva mare. En arribar a Mèxic amb nens molt petits, es va dedicar a ells, integrant-nos tanmateix al nou país. Per parlar de les acadèmiques, m'he basat en la informació que ja tenia i he recorregut el Diccionario de los Catalanes en México. He de dir que la consulta ha resultat molt decepcionant per al número tan reduït que té de referències a dones, el qual és mostra de l'imperi masculí en el que hem viscut fins fa pocs anys. He dividit el món de les acadèmiques catalanes en dos grups i per això m'he servit de la teoria de les generacions que estableix 15 o 20 anys de diferència entre una i altra. La primera generació inclou a les dones nascudes entre el 1900 i el 1920 i la segona entre el 1921 i 1941. Ja explicaré per què. És evident que els dos grups havien viscut circumstàncies molt diferents a Catalunya i a l'arribar a Mèxic. Les de la primera generació tenien a l'arribar com a mínim 21 anys. Moltes d'elles ja s'havien format a Catalunya, començat o inclús acabat una carrera i potser exercit professionalment. Havien viscut la Segona República i sigut víctimes de la Guerra Civil. Portaven, doncs, tot un bagatge polític i emocional que varen transmetre a la part de la societat mexicana que va estar disposada a entendre-les, a ajudar-les i a compartir experiències. La primera d'aquest grup és l'Adela Ramon i Lliguer, nascuda a Barcelona el 1901, on havia estudiat arqueologia i treballat com a secretària i bibliotecària del doctor Bogimpera, de qui sempre va estar molt a prop. A l'arribar a Mèxic va acabar la carrera a l'Instituto Politécnico Nacional i va donar la classe de prehistòria a la Facultat de Filosofia i Lletres. I també es va distingir com a mestre a l'Escuela Nacional de Bibliotecàries. Al mateix temps va col·laborar amb l'Orfeó Català, on va organitzar la Biblioteca Pompeu Fabra. L'Adela va venir amb les seves 3 germanes, les germanes Ramon, conegudes per tothom. La Sofia, nascuda el 1903, la Teresa, nascuda el 1904, i l'Hermínia, nascuda el 1907. Feien totes 4 un grup molt compacte i van donar tot el que pogueren a Mèxic i a l'Orfeó Català.
La Sofia com a mestra a les escoles nocturnes populars d'Acapulco, on es va establir. La Hermínia com a economista, treballant a la Secretaria de Hacienda i al Banco Nacional de México, mentre que la Teresa, casada amb el filòsof Joan Roura, se'n va anar a viure als Estats Units, però venia cada any a passar l'estiu amb les seves germanes. Eren realment germanes inolvidables. La següent de la llista és l'Estrella Cortich i Vinyals, nascuda el 1902, a Barcelona, on va fer estudis de magisteri. A Mèxic es va destacar com a professora de literatura als col·legis fundats per als refugiats castellans, al Madrid, el Luis Vives i la Hispano-Mexicana. Allí va formar nens d'origen espanyol, però també a nens mexicans, que els seus pares s'havien inscrit en aquestes escoles perquè combregaven amb els principis i idees dels mestres de l'exili. L'Estrella es va interessar al seu torn per la literatura mexicana i és interessant a dir que va fer una maestria a la UNAM i es va graduar amb la tesis El habla de Tepoztlán. Pensem que era molt aviat per tot això. Per la seva part, Joana Just, nascuda el 1910, havia estudiat a l'Escola Normal de la Generalitat de Barcelona i a l'arribar a Mèxic va ser mestra de secundària número 4 del sistema públic mexicà, o sigui, les dues escoles. En els seus últims anys professionals, la Joana va fundar i ser directora de l'escola La Nueva Escuela, còpia de l'Instituto Escuela. Per la seva part, la Pilar Santiago, nascuda en 1914, qui va ser l'esposa del doctor Trueta, va estudiar la carrera d'Història a l'Escola Normal Superior, perquè no hi havia la carrera d'Història a la Facultat de Filosofia. I després va ser una mestra d'Història molt prestigiada al Col·legi Madrid i Vives. Les dues últimes dones d'aquesta primera generació van ser la Josefina Oliva, nascuda el 1912, i la Mercè Gili, el 1918. La mestra Oliva va arribar a Mèxic ja amb un important currículum, sent llicenciada en Geografia i Història. Interessada en el passat mexicà, va estudiar arqueologia a l'Escuela Nacional de Antropología e Historia i al mateix temps donar classes a Luis Vives, l'Acadèmia Hispano-Mexicana i a l'Escuela Nacional Preparatoria. O sigui, les dues institucions mexicanes i espanyoles. La seva carrera com a geògrafa la va portar a tenir càrrecs molt importants en aquest camp, com ara presidenta de l'Associació de Geògrafs Professionals, membre de la Comissió i Textos de l'Instituto Panamericano de Geografia i Història, i també va escriure diversos llibres sobre història i sobretot geografia de Mèxic, que són de consulta obligatòria per als geògrafs. La Mercè Gili, del 1918, va ser una dona que vaig conèixer molt bé, que vaig admirar al treballar a prop d'ella alguns anys. La Mercè havia estudiat el batxillerat a l'Instituto Escuela a Madrid, on el seu pare, el reconegut lingüista Samuel Gili i Gaya, era catedràtic a la universitat d'aquella capital. A Lleida, durant la guerra, la Mercè va estudiar la carrera de magisteri a la Normal de Mestres. Als 20 anys, es va exiliar amb el seu marit, Alfred Perenya, a la República Dominicana i va donar classes al Col·legi Cristóbal Colón. El 1942 van sortir pitant d'aquell país per instal·lar-se a Mèxic, on ella va donar secundària i preparatòria del Col·legi Madrid. La seva vida semblava seguir un camí similar al de les dones de què he parlat abans, quan la terrible desaparició i assassinat del seu marit, que havia anat a Santo Domingo com a representant d'una empresa de productes químics, varen donar un tom del que l'educació mexicana va sortir guanyant.
Al febrer de 1960, la Mercè va ser nomenada directora del Colegio de les Vizcaïnes. Aquesta escola, que cal dir que no era de monges, era bicentenària, doncs s'havia fundat en 1776 i havia tingut una llarga història d'alts i baixos, però no havia tancat mai, el qual era el seu orgull. Ara passava per un moment de decliu que semblava que finalment s'hauria de plegar. El nomenament de la Mercè no va ser, per tant, un regal. Li esperava un repte enorme, que va afrontar amb gran reconeixement, empenta i decisió. Amb aquestes qualitats va no tan sols tirar el col·legi endavant, sinó que el va modernitzar. El va convertir en una escola mixta des del kinder, doncs era tan sols per nenes. Va introduir de la preparatòria incorporada a la UNAM amb la mira de que els alumnes seguissin després una carrera universitària i no tan sols comerç com era abans. A més, va impulsar les escoles vespertines per a adults gratuïtes, seguint el model de beneficència social que havia caracteritzat el col·legi de la seva fundació. Tot això va promoure socialment els barris de l'entorn, o siguin els de Sant Juan de Letrán, però inclús el centre de la ciutat. Aquí acaba la primera tongada de la meva participació. Moltes gràcies, Tona. Bé, doncs, em sentiu? No sé si em veieu bé, però és que tinc una càmera ensamblada que només la puc tenir de costat. Et veus perfectament i te sents molt bé. Vale. Doncs en algun moment desapareixeré perquè haig de mirar l'ordinador de baix, però vaja. Bueno, jo començaria, la Tona ha fet una excel·lent, com a excel·lent historiadora que és, una excel·lent presentació general. Jo només també entraria en un parell de comentaris. La meva mare, que també va arribar i era advocat, va entrar a l'escola d'antropologia i treballava amb el famós Rubín de la Borbolla al Museu Nacional, que llavors estava al centre. Però després, doncs, el típic, van venir els fills i després van tornar a Catalunya i ja no es va desenvolupar més professionalment a Mèxic. Però ens va fer bons mexicans també, encara que de lluny, no? Va ser una tasca, jo crec, molt bona, la que van fer aquestes mares, de mantenir la llengua, mantenir la cultura catalana i a la vegada integrar-nos, ajudar a integrar-nos a Mèxic, no? Bé, començaré doncs també amb una ràpida menció a Maria Godàs, que va estudiar justament també dret amb la meva mare i que va ser cofundadora i directora administrativa de l'Escola Secundària i Preparatòria de la Ciutat de México, coneguda com Ciutat de México, que va ser una escola fundada per refugiats. De fet, el principal fundador va ser el marit de la Maria Godàs, l'Enric Llaltabull, i al morir, una mica el que va passar amb la parella, al morir el marit, doncs ella es va fer càrrec de l'administració i de l'organització de l'escola. I la germana de la Maria Godàs, totes dues havien nascut a Lleida, eren d'una família molt coneguda a Lleida, l'Elvira Godàs, que va ser pianista i professora de música, que va ser mestra de molts fills de catalans, però també de molts mexicans. Bé, aquesta petita introducció amb aquests personatges, i entro ja a el que serà, diguéssim, el meu primer grup de catalanes, que són les escriptores. Les escriptores catalanes, esclar, tenen un problema, com els escriptors catalans, que no tenen lectors. El número dels seus lectors és molt reduït, sempre seran els mateixos, seran els exiliats catalans, més alguns catalans que hi ha aquí, més la possibilitat d'enviar els seus llibres al reste d'Amèrica o a França, on hi havia també altres exilats, i després, a poc es van introduint els seus llibres també de manera clandestina a Espanya, que aquest és un treball que també s'hauria de fer, de com a poc la literatura catalana, publicada a Mèxic,
va entrar a Espanya en aquells anys de manera clandestina. Llavors, algunes d'aquestes escriptores, que eren escriptores en català, van tenir aquesta oportunitat. I les altres, que van arribar una mica més joves, era normal que escrivissin en castellà, perquè era la manera de tenir públic, lector, i a més de guanyar-se la vida, perquè moltes d'elles també feien de traductores o de periodistes. Per tant, era lògic que passessin al castellà, inclús com a forma de guanyar-se la vida. Com a introducció, en aquest grup de 3 grans escriptores, és important parlar de la Neus Espressate Xirau, perquè va ser una de les grans editores de Mèxic fins relativament poc, el 2017 que va morir. De fet, la seva editorial, Ediciones Era, encara segueix sent una editorial molt important en el món de la cultura mexicana i llatinoamericana. La va fundar, l'editorial, la va fundar ella amb el seu pare i el seu germà, i amb un altre català, pintor, Vicente Rojo, que va ser el dissenyador, diguéssim, d'aquestes edicions, que en aquell moment van ser realment d'avantguàrdia. Va ser una editorial que també tenia aquesta característica. Tenia unes edicions molt curades des del punt de vista del disseny, que era la feina del Vicente Rojo. I van publicar molts autors de l'exili, el mateix Roger Bartra, o de l'exili, diguem-ne, paral·lel al català, que va ser l'exili europeu i jueu. Va publicar, per exemple, a Leonora Carrington, etc. O Max Aub, però en general van publicar molts autors antifranquistes. Això és molt important. Bé, després de fer aquesta menció, que crec que és important, a la Neus Espressate, importantíssima dintre del món editorial llatinoamericà, venen aquestes 3 primeres escriptores. L'Anna Murià, de totes elles, és la que escriu sempre en català, exceptuant els casos de les traduccions. Perquè ella té una vida, i ho explica a les seves memòries, no és una interpretació meva de la seva vida, ella ho va escriure a les seves memòries, molt interessants, per cert, que ella va viure sempre pendent de l'Agustí Bartra. La seva vida va estar dedicada al Bartra. I jo diria que vam tenir la sort que el Bartra es va morir 20 anys abans, perquè llavors ella va poder escriure, pobreta, perquè una mica parlant del que deia la Tona, d'aquest món dels homes, la que era escriptora ja a l'arribar a Mèxic era ella. Si havia tingut algun premi i ja tenia un cert nom com a periodista, hi ha 4 o 5 anys més, propi Roger Bartra. Es van conèixer a França, en l'exili, i ell llavors volia ser poeta, però no havia publicat mai res. Realment la que ja era una escriptora era ella. Però a l'arribar, ja havia publicat 4 obres, a l'arribar dues de literàries en tots aquests anys i dues dedicades a l'obra del Bartra. Realment la seva gran literària serà quan tornen a Catalunya i després de la mort del Bartra. Només cal dir el número de 18 obres que va escriure al llarg de la seva vida. 8 les escriu després de la mort de Bartra, el 1982, perquè ella va sobreviure 20 anys en el Bartra. I llavors és quan ella va desplegar realment la seva activitat literària. No dic el nom de les seves obres, perquè són molt conegudes a la literatura catalana, se la considera una gran escriptora en català, i per tant ho podeu buscar a internet i ja tindreu tota la informació. Més val que anem una mica a la idea, diguéssim, general, i el paper que van tenir en la literatura catalana i en l'exili. Hi ha un personatge molt interessant que ara està sent estudiat per escriptores joves, sobretot aquesta onda feminista, diguéssim, perquè va ser una protofeminista, que és la Maria Lluïsa Algarra. La Maria Lluïsa Algarra va néixer el 1916 i va morir molt jove, el 1957. Jo en sé molt de la seva vida i procuraré no esplaiar-me, perquè va ser la millor amiga de la meva mare. Van estudiar juntes, eren com el Patacot i el Mandingo, tothom deia que eren d'un circ, perquè la Maria Lluïsa tenia 2 metres i la meva mare 1,5 metres, i sempre anaven juntes. Aleshores, la Maria Lluïsa, a part d'estudiar dret i ser la primera, a Catalunya, la primera jutgessa, no sé si es diu en català,
que hi va haver-hi a Catalunya en aquella època, a la República, va ser jutge Granollers, ja havia publicat també i havia inclús tingut un premi universitari a Barcelona, en català, lògicament, abans d'arribar a Mèxic. I quan va arribar a Mèxic, doncs va fer el que feien tots, traduccions, periodisme i guanyar-se la vida com podien. Per exemple, la Maria Lluïsa va fer guions, inclús per començar llavors la televisió, per telenovel·les de lo peor, de tipus rosa, però bueno, s'havia de guanyar la vida, no? I va treballar també molt en el teatre. Ella realment, la majoria de les seves obres eren dramatúrgia, obres teatrals, i allà va ser quan va conèixer a un pintor mexicà, de l'escola mexicana, diguéssim, encara que de la segona generació, que era el José Reyes Mesa, que el va conèixer precisament perquè era el que va fer l'escenografia d'una de les seves obres de teatre, en la qual ella va debutar, diguéssim, a Mèxic. I es van casar immediatament. Era una dona molt original. Escrivia a la nit amb la màquina d'escriure taca, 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 i el traien de tot arreu perquè no deixava dormir ningú. I durant el dia ens anava buscant la feina, com tothom, no? Va morir molt jove, d'un càncer i segurament també, bueno, en fi, d'altres coses. Lo important és que ara, en aquest moment, és una escriptora en castellà molt estudiada i molt valorada, com els dic, per estudioses joves latinoamericanes de la literatura feminista. Per exemple, va rebre poc abans de morir el Premi Juan Ruiz de Alarcón, o sigui, un premi molt important, i últimament la Universitat Veracruzana li ha publicat les obres completes. Que, esclar, no són moltes, perquè va morir molt jove, i va deixar 2 filles, que ara s'han interessat una mica per la seva obra. L'altra escriptora és la Maruixa Vilalta, que aquesta sí va ser famosíssima. Més aviat diríem al revés, així com la Maria Lluïsa Algarra ara ha despertat molt d'interès amb les estudioses joves de la literatura. Crec que a la Maruixa Vilalta li ha passat al revés. Va ser molt famosa a la seva època, va rebre tota quantitat de premis, va estar convidada a molts països llatinoamericans. La seva obra ha estat traduïda a moltíssims idiomes i, en canvi, avui dia no se n'en recorda ningú, malgrat que va rebre poc abans de morir, perquè va morir apenas el 2014, havia nascut en 1932, va morir el 2014, per tant bastant gran, i per sort, dic per sort perquè va ser un reconeixement, va rebre el Premi Nacional de Literatura a Mèxic. Va ser reconeguda com una gran escriptora. Premi Nacional de Ciències i Arts en l'àrea de Lingüística i Literatura el 2010, i 4 anys abans de morir. Va ser un bon reconeixement. L'altre personatge és la Núria Parés, de la que realment en sap potser molt més la Tona, potser ens servirà per fer el pont, i que ens parli ara ella una mica de la Núria Balcells com a persona, perquè la va conèixer a Madrid i va estudiar també a l'Escola de Lliure Ensenyança de Madrid, per tant va tenir una formació molt sòlida, encara que no va fer pròpiament una carrera universitària després. Es va casar amb un metge català, de seguida que va arribar aquí a l'exili, el doctor Parés, que va ser finalment el que li va donar el nom literari, perquè ella, encara que el seu cognom era Balcells, realment és coneguda com Núria Parés, com a poeta. Era un personatge que va cultivar també molt la dansa, la música, la guitarra. Es veu que era una noia que tocava des de joveneta molt bé la guitarra. És una persona polifacètica en aquest cas, però realment dedicada a la poesia i molt reconeguda. Poetes importants com l'Octavio Paz, per exemple, li van reconèixer i li van publicar, la van ajudar molt a publicar en Revista Mexicana de Cultura, El Sol de México, Diorama de la Cultura, Roeca, totes les revistes o suplements importants de l'època van publicar la seva poesia. Era en castellà.
per el que els dic, que era la manera de tenir públic lector. El seu mentor, en certa manera, i que la va recolzar molt i de la qual ell reconeix la influència i l'ajuda, a més, com a mestre en tots sentits de la vida també, va ser León Felipe. Ella va estar molt unida amb el León Felipe. I li va dedicar una elegia molt important a la seva mort, de León Felipe. Avui dia també és una autora no tan llegida, sí reconeguda pels estudiosos de la poesia, però una mica també arraconada en el sentit que deia la Tona. És a dir, que sembla que les dones no tenim mai el reconeixement en el camp en el qual ens desenvolupem com poden tenir els homes. I aquestes 3 dones que he posat com a exemple crec que és un bon motiu ara per recordar-les i un bon motiu també per animar a estudiar-les. I deixo aquí la meva primera part per si vol parlar la Tona, agafar el tema de la Núria Parés i seguim la seva segona part. Bueno, efectivament vaig conèixer molt a la Núria Parés. Com diu la Montserrat, era una dona molt multifacètica, irradiava simpatia, tocava la guitarra, cantava i quan recitava les seves poesies tothom es quedava extasiat. Va estar enamoradíssima del doctor Parés, el Carles Parés, i va ser ell que la va integrar en el grup català. I és com diu la Montserrat, mai es va dir la Núria, era la Núria Parés. Tota la vida. Al final va fer una editorial amb el seu fill, amb el Miret. No sé quina és la relació de família, però inclús va reeditar un llibre sobre el general Prim a Mèxic, que la Núria va tenir molt d'interès en publicar textos que el Miquel i Vergés havia escrit sobre Mèxic. O sigui que realment sí va ser un pont entre les dues cultures. Bueno, una vegada parlar d'aquesta persona que realment era molt entranyable, molt amiga dels meus pares, la segona generació va de 1921 a 1941. Seguint he posat aquesta data perquè és l'última data de naixement de bebès considerats exiliados políticos, tal com posava l'acta de migració del meu germà Albert, que va néixer a Perpinyà i va arribar al 39 a Mèxic. Jo conec l'acta de naixement de les 3 nenes de les que us parlaré que van néixer a Santo Domingo, però segurament a l'arribar a Mèxic també se les catalogava com exiliados políticos. A partir del 42, que és la data on acaba l'exili massiu, ja són nenes que han nascut a Mèxic. I per tant he decidit tancar el 41. Les dones d'aquesta generació van sortir de Mèxic siguent preadolescents, nenes o bebès. Així van ser criatures que van continuar o començar els seus estudis a Mèxic i que portant tota la càrrega cultural dels seus pares van fer seu el país d'acollida. La primera de la llista és la Rosa Maria Duran, nascuda en 1927. Ella havia començat els seus estudis a Barcelona, el 39 va anar a França i el 42 va arribar a Mèxic. A l'haver començat el sistema d'educació francès, aquí va continuar el liceu francès, graduant-se amb totes les medalles d'honor. A la UNAM va fer la carrera de lletres, al mateix temps que era professora de francès a l'IFAL, Instituto Francès de l'Amèrica Latina. En aquest institut va donar classes en diferents períodes, doncs va anar a fer un postgrau als Estats Units i un altre a la Sorbonne. Tornant, a part de l'IFAL, la Rosa Maria va donar classes a l'Escuela Nacional Preparatòria, on va ser jefa de Departamento de Idiomas, a la Facultat de Filosofia i Lletres, al Colegio de México i a l'Escuela Libre de Derecho. Va ser, a més, fundadora de l'Associació de Maestros e Investigadores de Francès,
per la qual li van donar 3 vegades les Palmes acadèmiques. Una vegada jubilada, va fer una gran carrera com a intèrprete de francès i anglès amb el grup de la reconeguda traductora Itàlia Moraita. La Rosa Maria segueix sent tota una personalitat a l'Orfeó Català, del qual ha sigut bibliotecària i membre de la Junta per molts anys. La segona persona d'aquesta generació és la Trinidad Martínez Tarragó. Parlant amb ella, diu, soc Trinitat perquè posen així els meus papers, però en realitat soc la Trini i amb mi parlava en català, però sempre ella se sentia molt catalana, però les autoritats mexicanes per ells era la Trinitat. Ella va néixer en 1928, va estudiar economia a la UNAM i després se'n va anar a fer un postgrau, també en economia, a la Universitat de Glasgow, a Escòcia. Allí es va quedar 11 anys amb el seu marit com a investigadora i professora. Al tornar a Mèxic, la Trini va considerar que feia falta un centre d'educació pública superior en economia. El 1973 va presentar un projecte al president Echeverría que no es va concretar fins al 1976 i llavors es va fundar el CIDE, Centro de Investigación y Docencia Econòmica, que en l'actualitat és una de les institucions d'educació superior de més prestigi a Mèxic. La Trinitat va ser la seva directora durant 10 anys, però mai la varen anomenar presidenta, la qual la tenia molt enrabiada. Va morir ara fa 2 anys i recordo el que meus pares m'ensenyaren. Mèxic ens ha donat tot, donem-li el que podem. Amb aquest mateix esperit hem continuat les acadèmiques més joves, totes formades a la UNAM, i en la que hem donat després classes a tots els nivells. Hem sigut investigadores i algunes inclús ocupat puestos d'alta administració acadèmica. Aquesta llista comença amb Roser Faraudo, nascuda a Barcelona el 1933, que va viure després molt de temps a Monterrey. És professora de literatura anglesa a nivell llicenciatura i postgrado a la Facultat de Filosofia i als quasi 87 anys segueix donant classes ara per Zoom. Després ve la Montserrat Gispert, nascuda el 1934, qui té un gran currículum com a biòloga, formada a la Facultat de Ciències, on ha donat també classes a tots els nivells i és tota una personalitat, siguent, a més, Premi Universitat Nacional. Després vinc jo, nascuda el 1936. Després la Marta Ros, del 1937, física de formació, qui va ser un excel·lent mestre de matemàtiques a la Universitat de Veracruz per més de 20 anys, i al tornar a la Ciutat de Mèxic va ocupar càrrecs acadèmics administratius a la UNAM molt importants. Malauradament, la Marta és avui en un asil amb un Alzheimer molt avançat. De nou era la Margarita Carbó, historiadora molt reconeguda per la seva entrega total en els seus alumnes, al principi a la Ciutat de México i després a la Facultat de Filosofia i Lletres, on ha deixat una marca molt important, tant com a docent com a investigadora. Segueix Lady Perenya, filla de la Mercè Gili, nascuda el 1940, que va fer la carrera de lletres i es va distingir com a professora de literatura, però sobretot com una destacada directora de diferents direccions acadèmiques administratives de la UNAM i de la Universitat Anáhuac, seguint amb això les petjades de la seva mare. Desgraciadament, Lady com la Margarita han mort. Tanca la llista l'Atlàntida Coll, filla de la Josefina Oliva, nascuda l'Atlàntida en 1941.
Ella, com la Margarita i l'Eridi, van néixer a la República Dominicana i, per tant, varen arribar a Mèxic de bebès d'1 o 2 anys, com exilades. L'Atlàntida, com la seva mare, és una geògrafa molt distingida amb una carrera impressionant a la UNAM. Ha sigut mereixedora del Premi Universitat Nacional i és emèrita, el grau més alt que et donen a nuestra grande clase d'estudios, no sé com es diu, la UNAM. Tanco aquí aquesta llista de les acadèmiques que he conegut o de les que he pogut trobar al diccionari. Sé que m'ha faltat citar a moltes altres que segur s'han distingit en altres params de la República Mexicana, però de les quals, desafortunadament, no tinc informació. És evident també que seria interessant parlar d'un altre grup de catalanes formades a Mèxic i que han anat o viuen a Catalunya i allí han fet de pont entre les dues cultures també. Però això ja és tema per un altre dia. Moltes gràcies. Ja, ara li toca a la Montserrat. Ara toca a mi parlar de les artistes. I les artistes, doncs, com he fet amb les literates, les escriptores, tenen un antecedent, són persones que no pinten o fan activitats artístiques d'una altra mena, que eren, perquè dos d'elles ja han mort, les galeristes Maria Teresa, Anna Maria i Montserrat de Camins. Elles realment van ser un gran pont, a part de tenir una bona relació amb l'Orfeó, van ajudar a fer la col·lecció, per exemple, d'obres d'art que té l'Orfeó, van ser realment un gran pont entre l'art català i l'art mexicà. Ens sap greu que el temps sembla que corre de tal manera que ja han passat poc temps, pocs anys de la seva mort i ja sembla que no se'n parla. Sobreviu la Montserrat, casada amb el Brian Nissen, que, deixeu-me veure, Aima, que ha fet treballs també d'escenografia, han fet ambientacions, en fi, la Montserrat segueix en l'ambient artístic, promou activitats artístiques, com ho van fer també les dues bessones, l'Anna Maria i la Maria Teresa, que van treballar, una d'elles va treballar molt en el cine, per exemple, com a assessora d'art, etc. Bé, la seva galeria aquí va inaugurar-se el 64, no són lligades directament a l'exili, però sí van treballar en el sentit d'aquests ponts dels exilats, perquè molts artistes exilats catalans van exposar a Mèxic, a Barcelona a través d'elles, i al revés, molts pintors catalans van ser coneguts aquí a Mèxic. De manera que la seva galeria és realment una trobada de Catalunya i Mèxic, una trobada d'artistes catalans i mexicans. Dit això, seguiré una mica l'ordre cronològic i no tant potser la importància artística, que no la vull mesurar tant aquí ara, sinó més aviat com, senzillament, fer una mena de passe de llista d'artistes que van néixer a Catalunya, que van arribar exilades, i que són totes elles importants, cadascuna a la seva mesura. La més gran, diguéssim, és la Carme Cortés, nascuda en 1895, per tant va arribar aquí ja com una dona relativament molt gran, o gran, però va viure bastants anys, va viure fins al 1978. És considerada autodidacta, però en realitat no ho era perquè es va formar, ja ho sé, per qüestions familiars, amb en Francesc d'Assís Galí, que és un oncle avi meu, diguéssim, que va tenir una escola molt important a Catalunya, a Barcelona, s'hi va formar també el Picasso, que diu que no va tenir mestres, però no és veritat, i s'hi va formar el Miró, que sí li reconeix en el Francesc Galí el seu mestratge. I va estudiar també a l'Escola Superior de Bells Oficis, per tant, sí tenia una formació, encara que és veritat que des del punt de vista del seu estil, de la seva manera de pintar, era molt eclèctica i això podria... I a més la seva pintura, i coincideixen tots els crítics, té una ànima molt mediterrània. Va exposar molt a Mèxic, però se sap perquè va vendre molt. Per tant, la seva obra era coneguda, però tampoc hi ha un treball sobre ella.
no s'ha fet prou rastreig, diguéssim, en els diaris i revistes de l'època de les exposicions en les quals va participar. Va participar sempre en les exposicions que tenia l'Orfeó. I venia molt també entre els catalans. Els catalans, jo crec que cap d'aquests que van arribar refugiats i que podien comprar alguna obra, no tenien a casa seva alguna obra de la Carme Cortés, no? És a dir, era molt coneguda entre els exiliats, però també va tenir un bon mercat a Mèxic. Pintava flors, bodegons, de molt bon ofici. La segona, poc coneguda, poc recordada, a Mèxic, perquè hi va viure relativament poc, però sí era una pintora amb una gran formació. Havia nascut el 1901 i es va formar a París. Sempre va ser, de fet, molt afrancesada en el sentit que la seva pintura tenia molt a veure amb l'escola francesa d'aquella època. Visqué a Mèxic entre el 40 i el 49, 2 anys, els primers anys, el 40 i el 42, visqué a Jalapa, s'hauria de veure, s'hauria de rastrejar si a Jalapa, que hi havia un bon mercat d'art, inclús en aquesta època, als anys 40. Segurament hi va quedar obra d'ella, no? Per fi, tot això s'ha de treballar. I el 49 decideix retornar a París. Ella retorna a París per estar més a prop de Catalunya i finalment aquesta data no la tinc, malgrat que jo la vaig poder encara entrevistar. Quan vaig fer el llibre dels artistes catalans a Mèxic, ella ja era molt, molt, molt gran, 90 i escaig d'anys, però molt lúcida, vivia a prop d'allà de l'Arc de Triomf, encara em va rebre i vam tenir unes xerrades molt, molt interessants. Era una dona molt interessant, molt agradable i una gran pintora. Està reconeguda com una gran pintora. Tots els crítics catalans la reconeixen com una pintora important, no? Va fer paisatge, figura, i va ser una gran enamorada del paisatge mexicà. Ella deia que el bosc més bonic que havia vist a la seva vida era el bosc de Chapultepec. Vaja, que no hi havia... I que alguns dels paisatges també més bonics de la seva vida eren el llac de Pátzcuaro, Jalapa i Coyoacán. De manera que sí va ser una enamorada de Mèxic i va pintar molt Mèxic, però no es va quedar. I finalment, molt gran, en 1996 va morir. Per tant, de 95 anys. Jo la vaig entrevistar, que potser en tenia 92 o 93, però una dona molt, molt lúcida. Després tenim, per edat, perquè va néixer el 1913, la famosa Remedios Varo, Remei Baró, com en diguem. S'ha qüestionat què tan catalana era ella. Ella parlava català. I a més jo crec que ella va arrencar com a artista realment amb un grup d'artistes catalans. I si es va traslladar a Catalunya, perquè va néixer a Catalunya, a Reus, però finalment van acabar amb la família a Madrid, el pare es movia molt, era enginyer hidroelèctric, d'electricitat, i ella va néixer a Madrid i va estudiar a la Real Acadèmia de Sant Fernando de Madrid, però quan va ser qüestió ja de llançar-se en el món professional, se'n va anar a Barcelona i va formar part d'un grup d'avantguarda de Barcelona, els logicofobistes, que es deien, logicofobistes, que eren realment futuristes, vanguardistes i, en certa manera, simbolistes també. I la guerra va esclatar quan vivia a Barcelona i va conèixer en el Benjamin Perret, que era un pintor també i poeta, etc., del grup d'André Breton, dels artistes, escriptors, etc., d'avantguarda en aquell moment també. I se'n va anar amb ell a París. Sent a París, entra en contacte amb Mèxic perquè l'any 40 André Breton i el seu grup decideixen fer una gran exposició surrealista, mundial, a nivell mundial, internacional. I com que no es va poder fer a França, es va decidir de fer a Mèxic. Ella va participar en l'organització i selecció de l'obra, però encara no havia arribat a Mèxic. Però ja va ser com un primer pas, no? I va treballar per organitzar aquesta exposició amb el Wolfgang Pahlen, d'origen alemany-húngaro, que després també va venir exilat aquí. Dic això perquè quan ella arriba a Mèxic, el Pahlen s'hi va quedar, realment el seu grup, el seu món, va ser sobretot amb refugiats europeus.
la Leonora Carrington, el Wolfgang Palen, la dona del Wolfgang Palen, la Lluís Raon, etc. Els primers anys ella, curiosament, no es va integrar massa a Mèxic. Si era una persona, aparentment, sobretot el Benjamin Perret, molt donada a reunir gent, a fer reunions a casa seva, grans, diguem, festes entre cometes, eren més aviat reunions d'intel·lectuals, etc. Sí, era una persona sociable, però els primers anys no es va integrar massa a Mèxic. Pensem que probablement hi va influir el seu company d'aleshores, el Benjamin Perret, que mai es va adaptar a Mèxic, mai va estar content a Mèxic, i finalment se'n va acabar tornant i ella es va quedar sola a Mèxic. En aquells anys ella va tenir una certa activitat artística, sobretot escrivia uns diaris amb molts dibuixos, que no s'han publicat, per cert, i crec que són molt interessants, i també dibuixava molt perquè el seu germà, que es va exilar a Venezuela i era viceministre, crec, de salut pública, li feien càrrecs, curiosament, perquè jo crec que això va influir en la seva manera de treballar després, ella no pintava en aquells anys, d'animals, animals i plantes, però sobretot animals, insectes, microbis, etc. O sigui, dibuix científic. Però el dibuix científic havia de ser molt exacte, molt precís, i si recordem la seva obra, després ella li agrada molt fer, per exemple, fragments de la naturalesa, però en què hi pinta animalets i pinta coses amb molt de detall. Jo crec que aquest ofici, diguéssim, i aquesta observació d'animals una mica estranys, però que després resulta que potser no eren estranys, eren aquells microbis i aquelles coses que li feia dibuixar el seu germà, després es reflexaran en la seva pintura. És una artista molt coneguda, no cal que parlem gaire de la seva pintura, però sí és molt important recordar que després ella es va casar amb el Walter Grün, que era un jueu austríac refugiat també a Mèxic, per tant d'aquest món, diguéssim, europeu de refugiats, que tenia la famosa casa de discos Margolin. Ell era l'amo. I ell és el que la va impulsar a que pintés. Ell li va dir, pinta. I ell va ser el que la va impulsar. I, de fet, només va pintar durant 11 anys. Però la seva pintura va arribar a tenir realment un reconeixement internacional impressionant. Aquí voldria dir que la seva pintura té aquest preciosisme, algo màgic, molt fantasiós, etc., que s'ha dit que seria un surrealisme amable. No és un surrealisme angoixant, com el de la majoria dels surrealistes. Té aquesta mena d'encant d'aquest món una mica de fades o una mica de bons somnis, de somnis molt macos, que és el que li ha donat probablement aquest nom mundial. Acabarem, doncs, amb l'última pintora, gran pintora, que encara viu, és una vida una mica semblant en aquest sentit com acabarà com la nostra estimada Marta Ros, està ara recluïda en un sanatori, la seva filla, que és metge, la cuida moltíssim, però amb Alzheimer i en una situació realment molt trista. Viu a Tijuana, on va viure pràcticament els últims anys de la seva vida, i ha sigut, per mi personalment, si vull dir-ho, probablement una de les més grans artistes, entre homes i dones, de Mèxic al segle XX. És una artista absolutament excepcional, amb un reconeixement també internacional, i que ha sigut una experimentadora fins l'últim dia que va poder treballar. Realment una artista excepcional, gran gravadora, amb uns teixits que va fer, que van rebassar tota la possibilitat del que podem pensar el que és un tapís. Hem gravat, crec que val la pena recordar, el seu homenatge al general Lázaro Cárdenas, que vam exhibir fa poc a l'Orfeó, i que és una obra realment extraordinària. I ella sí, molt lligada sempre a la cultura catalana, va estudiar a Barcelona ja després amb en Grau Garriga, que va ser el seu mestre en l'art del tapís, va visitar molt sovint Catalunya. Crec que Catalunya no la reconeix prou, crec que Catalunya li deu una gran exposició, però ha sigut una artista catalana, reconeguda sempre com a catalana,
no solament a Mèxic, sinó a Cuba, a Brasil, a Argentina, a Colòmbia, on va fer grans treballs amb materials de la regió. Ella té un esperit una mica també ecologista, diguéssim, no? Experimentant sempre amb materials i amb materials dels països que visitava. Feia l'obra allà i deia, a veure, què hi ha aquí? Aquest fang, aquests teixits, aquests d'això, etc. I experimentava sempre amb obres d'una gran fantasia, d'una gran originalitat, inclús obres monumentals, que crec que és una artista que, reconeixent-se ella sempre com a catalana, crec que mereix també més reconeixement per part nostra, dels catalans exiliats, i més reconeixement per part de Catalunya. Crec que Catalunya li deu una gran exposició monumental. Vaja, perquè crec que és una joia de l'art universal del segle XX. I acabo només dient una mica com la Tona, doncs que també tenim noves generacions notables que ja van néixer a Mèxic. Ara només així ràpidament recordo la Rosa Borràs, que viu a Puebla, l'Elisabet Net, gravadora, la Laura Casamitjana, pintora i escenògrafa també, que viu, si no recordo mal, a Nuevo León, la Laura García Renart, que pobra ja no dibuixa, però que realment va ser una gran dibuixant, va fer moltíssims dibuixos dels llibres gratuïts de la SEP durant molts anys a Mèxic. S'hauria de rescatar el seu treball perquè crec que també és un treball molt important, artístic i a la vegada dintre el camp de l'educació. I crec que també s'hauria de reconèixer, encara que ja viu però no està activa. Doncs gràcies a tots i bona diada. Moltíssimes gràcies a la Montserrat Galí i a la Tona Pissunyer, qui és doctora en Història per la Facultat de Filosofia i Lletres de la UNAM, on ha sigut mestra, ha sigut catedràtica a nivell de llicenciatura i de postgrau durant més de 40 anys, i on ella ha participat com a gran especialista del segle XIX. Ella és membre del Sistema Nacional SNI número 3 i membre de l'Acadèmia Mexicana de les Ciències. És autora i coautora, coordinadora de diversos llibres, capítols de llibres i múltiples articles en revistes especialitzades. Moltíssimes gràcies per haver acceptat aquesta invitació i moltíssimes gràcies per haver-nos recordat tot aquest gran paper que avui en dia desconeixem, malauradament, d'aquestes dones que han deixat una petjada tant a la cultura catalana com a la mexicana i que avui en dia els que som fills d'exiliats o fills de catalans nascuts a Mèxic agraïm molt. I jo vull agrair personalment a la Montserrat Galí perquè jo he tingut l'honor de ser deixeble d'ella i gràcies a ella i amb totes aquestes dones, el legat que han deixat, jo puc avui en dia parlar de llibertat i puc treballar per la llibertat. És un hàbit, és una idea, és un camí i aquestes dones han fet un camí i ens han deixat un hàbit entre mans que hem de cuidar i hem de portar més endavant. Moltíssimes gràcies. Montse, has mancat tu a la llista. No et sentim, engega el micròfon, Montse. Jo soc filla d'exilats, però no soc exilada pròpiament. Però ets un pont entre les cultures. Bueno, està bé. Un pont molt gran i molt maco. Un pont, és un pont enorme. Oi que sí, Tona? Sí, me consta perquè quan vas a Puebla camines amb ella, doctora Gali, doctora, tothom la coneix. I per tant, és el pont més extraordinari entre les dues cultures. Gràcies, Tona. Bé, doncs ara passaríem a la ronda de preguntes, comentaris. Ho podem fer tant pel xat, els que estem al Zoom, com obrint el micròfon. Només us demanaria que aixequéssiu primer la maneta perquè no siguem tots els que nos avassallemos fent preguntes i respostes. A veure qui s'anima.
Jo volia fer un comentari d'algú que ha dit la Montserrat sobre la Carme Cortés, que efectivament a totes les cases dels exiliats hi havia una o dos o tres pintures de la Carme Cortés, perquè tots es van tractar d'ajudar entre ells, i jo sé que a casa dels meus pares n'hi havia dos, i a casa, jo quan em vaig casar amb el Carles també me'n van regalar un, o sigui que sí, la va conèixer molt tota la generació o les generacions d'exiliats. I és llàstima, com diu la Montserrat, que hi hagi poc reconeixement i que no es coneixi tant. Mentre la gent es decideix o no a xerrar amb vosaltres, que crec que el que està passant és que estan digerint tota la informació que els hi heu donat, vull comentar-vos que el Casal de Guayaquil ens està retransmetent en els seus mitjans. I el Germà ens acaba de passar una informació molt xuli de tots els oients que tenim. No sé, Germà, si vols parlar-ne d'això. Em sentiu? Ara sí, oi? Ara sí. Doncs ara estava mirant si tenia manera de compartir amb tots els presents aquesta imatge. Dóna'm un segon, que ara mirarem de compartir-la. Ara. Doncs jo crec que sí. Ara... Ja t'he obert la pantalla perquè ho puguis fer. Vale, d'acord. Ara poso compartir. Bé, simplement perquè tingueu... Ho esteu veient? Sí? Doncs aquest mapa ens mostra en temps real des d'on hi ha gent connectada escoltant aquesta retransmissió a través de Ràdio Amèrica Barcelona. Com veieu, hi ha molts països de tot el continent i també de Catalunya amb gent connectada i la intensitat del color vermell ens mostra on hi ha més o menys gent connectada. I crec que és significatiu de l'interès que té aquesta retransmissió que estem fent avui, de l'encert de la temàtica triada i del descobriment que ens acaben de fer les dues ponents. Com deia la Mireia, totes aquestes patriotes que van haver de deixar el país en un moment tan greu de la nostra història. Ahir, precisament, quan des del Casal de Guayaquil van fer 8 hores de retransmissió d'actes de casals arreu d'Amèrica, un d'aquests actes era d'un historiador, Damián Capdevila, des del Casal Català de Paranà, i ell explicava que la seva àvia havia sigut regidora de l'Ajuntament de la Garriga. I una de les reflexions que fèiem, que m'ha vingut al cap quan escoltava el cas d'aquesta dona que havia estat jutgessa a la República, aquí a Catalunya, que estem parlant que als anys 30, quan a més de la meitat del món les dones no podien votar, per exemple, que no van poder votar fins a 20, 30 o 40 anys després, a Catalunya les dones havien aconseguit uns avenços socials i personals que malauradament van caure després en l'oblidi i el retrocés va ser brutal. Però sortosament les que van poder escapar d'aquest retrocés a l'edat mitjana van poder volcar el seu talent, el seu coneixement i les seves capacitats a les comunitats d'acollida, com en el cas mexicà que ara ens acaben d'il·lustrar. Jo també, com la Mireia, us vull agrair molt de posar una mica de llum en aquesta foscor, que crec que és una de les assignatures pendents de Catalunya i de la història, de la historiografia catalana, és descobrir les biografies de totes aquestes dones, com ens acaben de fer les dues ponents. Jo personalment vull agrair al Casal de Guayaquil que ens estigui donant la cobertura que ens està donant, i aquí al meu costat tinc a la Míriam Aimamí, que us vol fer un comentari i una reflexió final, perquè ja va sent l'hora d'anar tancant per deixar pas al concert de la Massa Coral.
Hola a tothom. Parla. Jo, en primer lloc, m'agradaria dir que jo vaig tenir l'oportunitat de conèixer algunes de les dones de les que han parlat al Col·legi Madrid, quan vaig estudiar enllà, i també perquè la Maruixa Vilalta va ser una bona amiga del meu pare i la Trinidad Martínez Tarragó va ser la primera dona del meu pare. Així que... Todo queda en família. I com el meu català encara no és gaire molt fluid, escriuré una petita reflexió mentre vosaltres parlaven. I dice: ha estat un anar i venir transoceànic, un navegar sobre sensibilitats, intel·ligències, sobre universos semiòtics intel·ligibles que van arribar a un mateix port. La identitat i l'origen de cadascuna d'elles arriba llaurada per llenguatges lligats a formes pròpies i a contextos que defineixen experiències de vida. Viatge de retrobaments, de generacions, un diàleg a fi de comptes, ple de ponts en contactes, sense muralles ni fronteres. Tant, tant. Moltes gràcies, Míriam. Ens ha arribat una pregunta del Jaume Romagosa i demana que parleu una miqueta de la relació entre Remedios Varo, Alan Friedman, Juliana González. Y digo, existe una confundida idea de que las obras de Varo no tienen una cronología lógica, ya que tienen etapas muy surrealistas y otras mucho más realistas a lápiz o dibujo. Què en dius d'això, Montse? No, bueno, és el que he dit. Ella, els primers anys a Mèxic, doncs feia un dibuix molt realista i de vegades en aquests quaderns o diaris que escrivia ella, també hi feia dibuixos que no eren tan surrealistes, diguéssim, no? Jo li he conegut un parell de pintures per una sèrie de casualitats que va fer a Barcelona abans de venir i no era tan surrealista ni molt menys, no té res a veure, no? Més aviat, era una pintura molt escola francesa també, però no necessàriament surrealista, no? Els artistes tenen moltes èpoques i moltes. Jo penso personalment que els artistes, per molt independents i lliures que es diguin, això ja està molt estudiat, queden presos de les seves primeres obres amb èxit. El millor exemple és el García Márquez, que ell mateix deia, vaig tenir tal èxit amb el García Márquez que vaig quedar totalment empresonat i tancat en aquesta primera obra. I totes les altres tenen que veure amb aquesta obra, conscient o inconscientment, i totes les altres es jutjaran a partir d'aquesta obra. Per tant, el que li va passar, jo crec que a la Remedios Varo va ser això. Va tenir un èxit tremend en la seva primera obra i no sabem si hagués viscut més anys si hauria abandonat aquest estil. No ho sé, no ho sabem, no ho podem saber. Va morir de 50 anys apenas. Va morir molt jove i per tant, un artista d'aquesta època o una escriptora, com hem vist amb l'Anna Murià, pot escriure quan en té 70 i 80 i fer coses completament diferents. Per tant, a veure, això van ser uns anys de la vida de la Remedios Varo. Ja està, va morir i no sabem cap on hauria... Podria haver fet una pintura molt més realista. Tenia absolutament tot el coneixement, tota la maestria, tot l'ofici per haver fet el que hagués volgut. Però, bueno, també m'imagino que el seu marit, que era el que li feia de promotor, de marxant, doncs també la devia promoure en aquest sentit, no? Va ser convidada inclús a Europa a fer exposicions en aquest poc temps, no? Per tant, els artistes queden una mica presos dels seus èxits. Aquesta és la veritat. Què hauria fet després ella? No ho sabem. No ho podem saber. No ho podem saber. Moltes gràcies, Montse. El Jaume Romagosa et dona les gràcies per xat i diu que és el teu fan. Un altre més, mira, hauràs de fer un club. Ahorita viene el coro.
Bueno, Jo m'he oblidat de dir que jo vaig conèixer a la Montse Galí a la ENA. Ah, sí, també vaig donar classes allà. Sí. Ha sigut una gran impulsora de l'antropologia visual a Mèxic, Germà, la Montserrat Galí. Ja en Magnífic. parlarem més de tot això, ja veuràs. Sí, això t'anava a dir. Segurament aquí hi ha fil per estirar per generar continguts per la ràdio. Exactament. Aquesta és la tasca que ens han regalat aquestes dones tan valentes, tan valuoses i tan intel·ligents i tan compromeses amb la cultura catalana i la mexicana. A nosaltres, que ja som fills de catalans a Mèxic, jo soc catamex total i la Míriam també. La Míriam encara més que jo. I tenim aquesta tasca de seguir fent aquest pont i seguir valorant la riquesa que ens aporten tindre un peu a cada cultura. Veig aquí que hi ha la Mariona Tarragona i m'agradaria dir que la Mariona, ja nascuda a Mèxic, però entraria en aquest grup del que ha parlat la Montserrat també, que ja són posteriors a nosaltres, però que ha sigut també un pont de comunicació, mestra a la UNAM, molt reconeguda, pedagoga, i m'adona molt de gust veure't, Mariona. Doncs, si la Mariona no té res a dir, jo ja et passaria el micro, Germà, perquè seguíssim endavant i no fer-te anar de retruc amb la programació de la ràdio. Molt bé, jo crec que potser el president Rafael Vidal ens vol dir unes paraules per tancar aquest acte i passar al concert. Només que ha estat un honor tindre-les a l'Antònia i a la Montserrat com a conferencistes aquella vegada, que no serà l'última, i agrair la seva participació i desitjar-los una bona diada, encara que sigui l'endemà aquí a Mèxic, però els millors desitjos. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies, president. Moltes gràcies a les conferenciants, a tots els que ens han acompanyat, amb la Mireia per conduir l'acte. Ara passarem a escoltar l'actuació de la massa coral de l'Orfeó Català de Mèxic. Us haig de demanar que us connecteu, aquí al xat us he posat l'adreça, us heu de connectar a rab.cat, rab.cat, perquè per garantir la qualitat sonora que volem d'aquesta actuació no la passarem per Zoom, sinó que la passarem directament per la ràdio. O sigui que si feu clic aquí en el xat, ho podreu obrir la pàgina de la ràdio i la podeu sentir. A continuació, o sigui, Mireia, amb això donem per tancada la sessió de Zoom. Correcte? Perfectament. Moltes gràcies, Germà, i moltes gràcies a les ponents, a la Montserrat i a la Tona, i a tots els que heu tingut la paciència d'estar aquí amb nosaltres i gaudir d'aquesta meravellosa xerrada que ens han donat. Moltíssimes gràcies i bona diada per tothom.